Jo el que us he d'explicar és molt important. No anàveu desencaminats quan dèieu que m'he obsessionat amb tu, Quim? Sí, no cal que ho juris. Però per què? Tenim masses coses en comú. Moltíssimes. No he pogut evitar pensar que... Que què? Que què? Aviam, els meus pares van patir molt quan... No... Quan... Quan què, collons, Agustí? Arranca, va. Tu i jo ens assemblem. I això només pot voler dir una cosa. Quina? Els meus pares, just abans de morir, em van confessar que els havien robat un nen acabat de néixer. El meu germà desaparegut només pot ser tu. Va, home, va. Quim, et van robar de la clínica només néixer. Va, home, va. Que tampoc ens assemblem tant, ara. No. Som bessons vivitalins, no som idèntics. Però som germans. Cati, tu mateix ens vas confondre l'altre dia, oi que sí? Sí, Agustí, però... Ens agraden les mateixes coses. Fins i tot com ens movem, els gestos que fem i... Prou! Això que estàs dient és un disbarat. A mi em sap molt de greu, eh? Que li robessin un nadó als teus pares? Però el Quim no és el teu germà i fes el favor de no repetir això davant nostre. Agustí, ja ens has dit el que ens volies dir, t'hem escoltat i ara ja te'n pots anar. Però no heu sentit el que us he explicat? Som família! T'he dit que no ho tornis a dir! Agustí, fora. Fora, ara. Va. Només, que fa mal.